Havíem dinat, a la nostra manera, sota un arbre. Anàvem altra vegada carretera enllà, tota la tarda de cara al sol que ens feia baixar els ulls a terra. Però de tant en tant, amb la mà damunt les celles, ens aturàvem a veure l'espectacle. I de sobte... Jo no recordo haver vist mai res com allò. La carretera que seguíem nosaltres travessava una planura allargada en direcció a ponent. Amb dos costats, però a la llunyania, la plana era franquejada per unes comes suaus. Eren unes muntanyoles, potser les alpilles cantades per Mistral. O eren uns miratges com els que el poeta descriu en Mireies. Cantem au château de Provençaux dins l'amour de sa joventut. A través de la crau, vers la mar, dins l'Ibla, un bleix coulant au gran número l'eu la voler seguir. Entre nosaltres i els altars daurats avançàvem per un riu d'or. I jo tenia la sensació de davallar de vers un pèlag d'or on potser seríem submergits, dissolts com dos trossos de metall dins una immensa i resplendent caldera plena d'or en fusió. Res no tenia contorn ni límit. Les coses semblaven haver perdut la substància, el pes d'haver-se transformat en llum, en polsim de llum d'or. Tot esdevenia fantàstic, però d'un fantàstic resplendent, enlluernador, vibrant. La immensa puixança de la llum creava un paisatge nou i real, esfumava la realitat. Se la menjava tal com fa la boira. Jo estava embriagat de llum. No em recordava de res anterior, no tenia passat. Era en aquell instant que començava a viure. La meva primera descoberta fou la del goig de caminar. Quin gaudi més intens, caminar. Caminar perquè sí, per gust, per voluntat. Caminar pot esdevenir una passió. No em vaig recordar on anava, ni què em proposava. No cal pensar en l'objecte del viatge, ni en allò que trobaràs al final, ni si hi guanyaràs o si hi perdràs. No cal pensar en res. Jo parlo del plaer de la sang, dels nervis, dels músculs, dels ulls, del pit, de les cames que s'alegren de caminar. Però caminar com jo vull dir no és fer un passeig pels afores de la ciutat, pel parc. Jo vull dir la carretera. El pur plaer de caminar i, de més a més, l'imprevist de l'aventura. Què importava ja Mistral? Vaig adonar-me que pel meu gust, per pura joia, caminaria dies i dies, mesos i mesos, com així ho vaig fer, sense preocupar-me d'on anava, d'on arribaria ni quan ni què faria un cop arribat. La qüestió potser era no arribar mai. L'important era el camí. Així, en un moment em fou revelada la terrible atracció del vagabundeig. I jo exultava d'ésser profundament, sincerament, materialment, allò que havia estat sempre en el fons de l'ànima. Un vagabund. Joan Fuster. Els personatges de Puig i Ferrater es caracteritzen, en general, per una psicologia torturada, aberrant, en constant desequilibri, i per una ideologia grandiloqüent, ambiciosa en els problemes que afronta, patètica. Són, a més, gent esquerpa o crispada, rodamons, exhomes o adolescents sense remei. Així era jo, aleshores. Un assedegat d'absolut, un individualista fanàtic. Per a mi no existia l'home social. Aquestes idees em donaven una escarperia sovint agressiva. En aquella època jo menyspreava els jocs florals, el patriotisme, certs catalanistes i, en general, tot moviment social àdhuc al socialisme. Només els anarquistes, els genis, els grans artistes feréstagament individualistes tenen les meves simpaties. El meu amic es creia que em tornava boig. Sí, potser sí que m'hi vaig tornar per una estona. Confesso que he estat boig diverses vegades en la meva vida i que mai no sóc tan feliç com en les meves hores de follia. Quan sóc boig, ningú no pot res en contra meu. Em sentia lúcid, fort. La meva joia era incontenible. Cridava, saltava, llançava pedres contra l'aire per esbravar la meva força.
Canvi total de paisatge. La vall només era daurada per damunt. A baix la terra era ombriva, fresca sota els grans arbres luxuriants. L'aigua regalimava enmig de la fosca vegetació. Tot hi era musical. El soroll de l'aigua, la brisa entre les fulles, l'ombra i la llum alternant damunt la terra com les notes fortes i les suaus d'una simfonia. Érem als afores d'una vila. Sota un gran plàtan vàrem fer un bocí. Com era gustosa l'ombra, els ulls enlluernats. Mentre mengen, presencien el pas d'un enterrament. No havíem acabat de berenar quan vàrem veure acostar-se per sota els arbres una processó de noies blanques. Enterraven una noia. Es queden bocabadats, especialment amb les noies que acompanyen l'òbit. Mai la mort no m'ha causat una impressió tan suau, amb no sé què de tendre, de primaveral. L'enterrament de la noia de Salon també és d'aquelles coses que no he pogut oblidar mai més.